¿Y tú por qué no estás plural? Ai, és la nena de la germana de l'Esteve? Sí, pobreta. És la meva germana. Saps per què m'han regalat tants? Per què? Doncs perquè m'estimen molt a mi. Els que m'han regalat m'estimen molt. Però tu no me'ls pots tocar. M'ho promet? Sí, te lo prometo. És que si no m'expliques què passa, no et puc ajudar. Se m'ha torçat aquest cabell. A veure. Així millor. Frida, sisplau. Ella volia estar amb tu i estava trista perquè no podia cuidar-te. T'ho va dir a tu, això. Mami, vols jugar amb mi? Sí, tant, que no sé dir-te que no, carinyo. Allò que tu estàs aquí i jo soc el cuiner i te quedes quieta. Mm-hmm.